època de joventut, de joventut més bé de crius, perquè érem crius, doncs amb els bombardejos estàvem molt castigats. Primerament perquè aquí a Sant Adrià era una indústria molt d'indústria de guerra, feia material de guerra, i estàvem bombardejant, per exemple, hi havia una fàbrica que li deien el Carburo, que estava aquí a l'altra banda del riu, la catalana, i feien material de guerra. Una d'aquestes era la que venia a bombardejar. Després venia a bombardejar també les centrals tèrmiques, l'electricitat, i després hi havia una altra fàbrica també que li deien la Celo, que també la van bombardejar diverses vegades, el Carburo, la tèrmica de Sant Adrià, les 3 ximeneies, que abans no eren 3 ximeneies, que eren 4, i etc. Doncs veníem a bombardejar molt perquè allà a les 3 ximeneies, que eren 4, hi havia uns trens que entraven a dintre carregats de carbó, perquè llavors l'energia la feien en carbó. I ens havien trobat a molts puestos que hi havia refugis. Altres no hi havia refugis. I clar, la gent tota corria cap al refugi. Puntata e contorta, la spada brandita dal marxismo catalano. Quan tocaven les sirenes, home, corrent cap al refugi, corrent per moltes vegades, fins inclús dormíem a dintre el refugi i tot. I no tenia por de, no sé, que li caigués alguna bomba al seu costat o alguna cosa? Home, por sempre hi havia, m'entén? Por sempre hi havia. El que veien els avions quan venien, a aquests avions li deien les paves, i feien el soroll, I abans de que toqués la sirena, perquè tocaven les sirenes, allà al carrer teníem un gos, i li deien el Trotsky. Ah, sí? Li deien el Trotsky. I el gos començava, corrents amunt i avall al carrer, i uau, ostres! I les sirenes encara no havien tocat. Nosaltres vam recuperar un refugi antiaeri que no sabien que hi era, però la veritat és que no era utilitzat únicament. Sempre ha hagut aquí a Sant Adrià com una mica de por, diguéssim, a parlar, diguéssim, de les coses que van succeir, diguéssim, durant els temps de la República i durant els temps, diguéssim, del franquisme, no? Fonamentalment durant els temps del franquisme, no? Sempre ha hagut com un silenci i alhora la veritat és que nosaltres vam apostar per intentar recuperar, diguéssim, la memòria històrica. I vam recuperar, en aquest sentit, el refugi de la placeta Macia. Però quedava com un espai buit, sense cos, era una cosa com amorfa, com freda, i aleshores havia que apostar, diguéssim, precisament per treballar una cosa tan important com la pau. I la pau es treballa des de la reflexió de coses que van passar en el passat i que la gent, diguéssim, va jugar el rol que va tocar, diguéssim, però a mi em va agradar, diguéssim, que aquests temes de reflexió es treballassin entre tots, entre la gent que va viure, diguéssim, aquests moments i entre la gent, diguéssim, de les noves generacions que no coneixien res absolutament perquè no són temes tabús i no es parlen. El refugi de Sant Adrià del Besòs en aquests moments és un projecte innovador perquè permet l'accés a tot tipus de persones, però no només perquè permeti l'accés a gent en disminució física, sinó perquè s'ha fet un esforç, un gran esforç, perquè el missatge també arribi a gent amb disminucions psíquiques. I en aquest sentit és un fet absolutament diferencial, que el fa molt més democràtic i a més reforça molt més el contingut pedagògic, cosa que de vegades que no sempre queda reforçat en tots els espais de la memòria que recupera. El que volem a Sant Adrià no és dinamitzar el refugi com a eina turística, com s'està fent a altres municipis, sinó per aquí el que volem és agafar la reflexió, les vivències, els testimonis de les persones vives que tenim, dels ciutadans, dels avis, que han viscut els seus moments i donar-los a conèixer a la ciutat, els testimonis, els seus nets, els seus fills, de forma que sigui una tasca educativa, pedagògica, i que puguem explicar aquestes vivències en aquest moment clau, no com a eina turística de municipi, sinó com a eina pedagògica i de reflexió dels moments viscuts. La relació de la ONCE amb l'Ajuntament de Sant Adrià del Besòs ve de fa molts anys. De fet, l'activitat de la ONCE existeix a Sant Adrià des dels anys 40. Tenim un col·lectiu de 38 venedors del cupó
I tenim també més d'una cinquantena de persones que tenen ceguesa o deficiència visual i que per tant reben els serveis de la nostra institució. En els darrers anys, jo conec l'etapa de l'actual alcalde, d'en Cito, però vaja, em consta que d'abans, des de fa molts anys, la col·laboració ha estat molt estreta. Entre altres coses per eliminar les barreres arquitectòniques i de comunicació, per fer la ciutat més còmoda, més agradable, més amable per totes les persones, tinguent en compte la diversitat. Darrerament estem incorporant semàforos acústics amb avisador per a les persones cegues i es fan tinguent en compte la demanda i les prioritats del nostre col·lectiu. Sempre que la ONCE organitza qualsevol activitat a Sant Adrià, tenim sempre l'ajut i les portes obertes de l'Ajuntament i per tant seria desitjar que aquesta relació també existís en la mateixa intensitat i continuïtat amb altres localitats, amb altres ajuntaments, perquè sens dubte facilita la vida molt més a tots. A vegades quan es parla d'afavorir que les persones discapacitades tinguin accés a diferents mitjans, jo crec que es fa d'una manera paternalista en alguns casos, es fa d'una manera que són persones que la seguin mantenint dependents. Crec que aquest projecte, Sant Adrià, és un projecte que el que precisament vol, amb aquest objectiu de democratitzar la cultura, però sobretot fer que les persones siguin autònomes. I estem parlant de persones invidents, estem parlant de persones amb dificultat auditiva, diferents tipus de discapacitat. I crec que és un bon exemple del que ha de ser aquesta democratització de la cultura. Jo penso que la gent gran que va passar aquella època, perquè molts eren encara jovenets i nens, però que els va quedar molt gravat la història de la guerra i de l'entrada i sortida del refugi, de tot el que van viure amb els seus companys i amb les famílies, és molt important que ells siguin capaços d'organitzar aquestes dades de memòria d'una forma coherent i després ja vindran els historiadors que interpreten què vol dir això. La primera part, la més essencial, és la que surt de dins i és la que posa en solfa aquesta memòria. Per altra banda, requereix la reunió, la trobada entre tots aquests avis, que potser alguns feia temps que potser no es veien, a vegades passa això, que no parlaven del tema, i que això és una manera de retornar-los una part de vida que per ells va ser molt important i que la puguin transmetre als altres. El refugi antiaeri de Sant Adrià certament he tingut l'oportunitat de conèixer-lo i m'ha impressionat agradablement. Jo havia estat a algun refugi quan he estat a Berlín i de més, i especialment m'agradaria destacar que s'ha tingut en compte la diversitat de la població. I dintre de la diversitat hi som les persones amb discapacitat, les persones, independentment de com siguin, que puguin accedir de la manera més universal possible, tinguent en compte gent amb deficiències visuals, gent amb discapacitat intel·lectual, la gent gran, i disposant de diferents elements. Per les persones amb discapacitat crec que el fet de poder conèixer un refugi i de poder també recuperar aquesta memòria és molt important, sobretot perquè en èpoques de guerra i en moments quan ha imperat els nazis, per exemple, els discapacitats evidentment eren els que anaven a les càmeres de gas, entre altres els discapacitats estaven marcats. I per tant crec que la recuperació de la memòria és molt important. Clarament, Sant Adrià ha establit uns criteris de supressió de barreres en la comunicació i a part de barreres arquitectòniques. A la comunicació perquè té una sèrie de materials, el refugi en si, com són uns panells enfocats perquè gent amb baixa visibilitat pugui llegir perfectament amb el tipus de lletra que hi ha, el tema braille que tenim amb el text en braille per a les persones invidents
i també el fet de tenir 3 elements tàctils que la gent pugui percebre, sobretot els invidents, al moment de com van ser els bombardejos en una casa derruïda, amb una maqueta tàctil que tenim d'una casa feta de fang cuit. Alhora també tenim 2 elements més, com són un avió en bronze, que també es pot intuir i tocar com era aquell avió en aquell moment de la seva època, i la cara, el busto d'un nen refugiat. El tema de les barreres també econòmiques, vull dir, de cara al ciutadà, el fet de ser un refugi gratuït, de no cobrar entrada, fa que el ciutadà de Sant Adrià mateix no el visiti només una vegada, sinó que vingui amb el seu familiar, amb el seu avi, amb el seu cosí, i expliqui vivències que ells mateixos, els avis del Sant Joan Baptista, van viure aquell moment, puguin tornar a baixar i recordar allò com un espai de reflexió i no com un tema tabú, que és com s'estava coneixent fins ara. Des de la tasca de dinamitzar aquest valor patrimonial com és el refugi, nosaltres vam considerar des d'un primer moment que els avis tenien que ser els protagonistes. Els avis explicaven la seva història i que nosaltres no coneixéssim aquesta història de Sant Adrià a través dels llibres, sinó a través de la seva pròpia veu. Ells han sigut els protagonistes en gravar aquest documental, aquestes vivències que ells tenien, han sigut partícips en grups a les escoles, visites a ràdios, entrevistes a altres municipis, a l'edició de Filmets de Badalona, van ser protagonistes a l'escenari quan els hi va tocar parlar i explicar què van viure, i penso que això els ha donat més força per continuar explicant a la ciutadania i ser una miqueta més... es troben més partícips, es troben protagonistes del que va ser la seva pròpia història. Penso que això és una tasca primordial i no haguéssim pogut trobar millor testimoni. Tan desproveït de publicitat i de rètols i d'aspectes afegits que em va semblar el més natural del món, poder entrar allà amb una estructura que havia estat feta per una utilitat i que no s'hi havia posat addicionalment res de les coses modernes i de les coses que ens sembla que han de floritura, sinó les parets, la mica de claror, els corredors, tots per recordar i per estar realment en el moment en què això es podia fer. Ens transporta a un moment important de l'època. Jo no havia entrat a cap dels refugis i penso que és molt digne i molt... et corprèn. Dius, caram, doncs quina situació i quines parets, però a la vegada et dona acolliment. Vull dir, per això està bé que estigui tal qual, sense més floritura, sinó que és lo normal, era un lloc acollidor, penso, per la gent que s'hi posava. Tot i que era un moment problemàtic i d'angoixa, doncs allà dins es podien estar la gent amb una certa tranquil·litat i una convivència. El fet que estigui preparat perquè hi pugui entrar qualsevol persona, més enllà d'unes possibles limitacions, que com a persona tingui accés sense haver d'abonar cap diner ni res, ni cap condició, això és estupendo, perquè és retornar a la gent del poble un patrimoni que és seu, i és un patrimoni més enllà de les pedres, és un aspecte moral important, i que això és una pedagogia estupenda, perquè els que venen, nens o adults o joves, ho entenen perfectament això que és. I no és a base de dir les coses, sinó de practicar aquestes pedagogies que s'arriba a entendre el que va suposar per la població de Sant Adrià al refugi. Muchas veces me han dicho algunos, tantas escuelas como hay, ¿y por qué tenéis que hacer la escuela racionalista? Cuando hay muchas escuelas es ahora, pero en aquel tiempo no había más que la escuela para la que ponía el ayuntamiento. Entonces sí que era necesaria la escuela racionalista.
porque no había más escuelas, no había institutos. Jo penso que la pedagogia, que vol dir una forma pràctica de pensar en una educació compartida, pots dir, l'educació és la meva individualista, avui dia està bastant de moda, diguem així, però jo penso que tot té els seus espais i es tornarà a pensar com una educació col·lectiva de grups humans en què un i l'altre ens reforcem i el que no té un ho té l'altre i ens compartim. Això, en el fons, com a filosofia estem d'acord, però ha de tenir una materialització pedagògica concreta. I això s'ha de fer amb vivències reals, amb espais visualment, per trepitjar, per viure-ho, que siguin concrets. No només és llibres, perquè en tenim molts de llibres i moltes històries, però ens fa falta d'allò que tenim pràctic i a l'abast. Ara tenim el refugi a l'abast, podent anar al Camp de la Bota tindrem alguna altra cosa a l'abast. A partir del que es té a l'abast és crear el contingut pedagògic per arribar a la població i que allò no quedi només als avis, sinó que arribi a la gent més jove perquè ho han viscut. No els seus orígens, però sí la seva ubicació actual i tot el que els hi hem traspassat forma part d'un tema que ho han pogut practicar, no només ha estat en llibres i en fulletons i tot. Una sorpresa, que no esperaba yo, que creí que era una cosa más en sucio, ¿no? Pero lo vi todo tan pulido, tan bien terminado, que me pareció bien. Esperaba que fuera las paredes un poco arregladas, que no creí que estuviera tan bien. Y les sirve además para los que tienen visita, ya tienen un punto donde llevarlos, ¿no entienden? Que ya tienen un punto donde llevarlo. Por ejemplo, tienes una visita de fuera de aquí, en lugar de estar por ahí en la plaza, pues la llevas y se informan de todo lo que se informan del refugio. El refugi de Sant Adrià té una altra característica que els fa especial i és que a l'hora de compagir el seu discurs no s'ha fet només des d'un punt de vista historiogràfic, sinó que la història oral, és a dir, la gent que va viure l'experiència d'estar dintre del refugi durant la guerra, és qui ha fet el discurs, és a dir, és qui ha col·laborat aportant els seus records i aquests records els podem tenir d'una forma tangible en el cas de la reconstrucció d'aquestes casetes que durant la guerra van ser bombardejades, per exemple. Per tant, la història oral en aquest refugi concret és viva, és una història viva, cosa que també el fa que tingui un altre valor, un tipus de valor diferent per la gent del barri. Aquí aquest refugi i poder rebre aquestes visites, no només ho quantifiquem com a número de visites diàries que portem un control, sinó que realment el que valorem és la qualitat d'aquestes visites, els grups que atenem, que poden ser grups de nens, persones amb discapacitat o grups de presons que normalment no surten a visitar museus o bé perquè no estan valorades com a grups normals de gent que poden sortir a fer aquestes visites, nens de primària que tampoc les escoles ho tenen considerat per ser els possibles usuaris d'aquests museus, nens amb discapacitats mentals, també que pensem que ells no poden percebre aquestes sensacions, però considerem que és un espai de reflexió. Lo que més pensava era, Déu meu, quina guerra han passat i quina fam han passat i el que van patir quan venien a bombardejar. Van patir molt. I vaig explicar-te una cosa, que el meu pare treballava pobret a la Telefònica. I un dia va anar a treballar a Moll. I allà a la Telefònica tenien una cartera molt gran de cuiro i arriba a casa amb una cartera plena de cigrons, de monxeta, d'arròs, de llentia, tot allà. I ho va buscar a la taula. Nosaltres llentia cap aquí, arròs cap allà, cigrons cap aquí, fruita cap allà, i era això que menjàvem. A veure,
què va sentir quan es va començar a escoltar la cançó Libertad, libertad, nanina, libertad, y si no la hay, sin duda l'habrá. Què va sentir? Mira, una cosa molt fort dintre del cos, m'entens? No pot aplicar, vale? Quan els refugis van sortir a la llum pública, el que contenien no només era el record de la Guerra Civil i de com van sobreviure els nostres avis o besavis als bombardejos, sinó que explicaven com la societat civil, la gent del carrer, la gent pobra, definitivament, va lluitar per defensar-se. La memòria de la gent del carrer, de la gent sense anònima, és una memòria que molt sovint s'oblida i que no es recupera. Són memòries que queden en l'àmbit familiar i sovint ni tan sols en l'àmbit familiar si tenim en compte els 40 anys de dictadura que van contribuir a silenciar-ho tot. En aquest sentit, s'està fent un treball de recuperació d'aquesta memòria, que alhora és la manera de dignificar les persones que van viure aquells moments i que sovint encara recorden aquells dies com un trauma personal, com una cosa que les neguiteja i que tenen dificultats encara d'expressar. En aquest sentit, tots aquests intents de recuperar la memòria de la guerra, però també la memòria de la postguerra, i la memòria de tots els afusellats al Camp de la Bota és un projecte que en aquests moments sembla que és el que s'ha de fer. I probablement el lloc més adequat per fer-ho és aquí, perquè teniu la gent, teniu l'espai i teniu tota la necessitat de la gent d'expressar-se i per tant és el lloc més adequat per tirar-ho endavant. Moltes de les persones que venen a aquesta escola no són del barri o han vingut al barri més tard, per això no tothom ha pogut portar, però algunes sí. Les que han portat sí, ja porten dies buscant-ho i preparant-ho i els feia gràcia, sí. Sí, és que havien viscut sobretot en aquest cas al barri, al Camp de la Bota, oi? Són les que han pogut aportar més, sí. Altres persones, també hi havia algun cas a la classe que no eren d'aquí i en aquell moment no estaven aquí, però també recordaven, al meu poble també hi havia un cas similar, i en aquest sentit, encara que no era exactament el mateix, sí que també tenien una experiència propera. Jo crec que és una tasca necessària aquí, amb diferents entitats memorials que estem treballant. Moltes vegades ens han plantejat que el Camp de la Bota no ha tingut, no s'ha donat a conèixer, no s'ha donat a conèixer com caldria. Allà van ser afusellades gairebé 1.500 persones, s'han fet treballs de recerca, però únicament hi ha una petita placa, un petit monument en el que és la zona del fòrum. Les entitats memorials, ja dic, ens han manifestat reiteradament queixes de dir s'ha de donar a conèixer, s'ha de fer un monument en homenatge a les persones que allà es van afusellar. Jo crec que el projecte que ha presentat l'Ajuntament de Sant Adrià va en aquesta línia. En el marc del Pla Director d'Espais de Memòria, el que hi ha és una convocatòria que nosaltres diem de recuperació del patrimoni memorial, que està adreçada als ajuntaments, i en consta que l'Ajuntament de Sant Adrià aquest any ha presentat el projecte. Precisament després d'aquest treball de recerca que s'ha identificat exactament el lloc, el mur, on van ser afusellades aquestes persones a partir de l'any 39, quan havia acabat la guerra, doncs un cop fet aquesta recerca, que es pugui senyalitzar, que es pugui tenir un lloc on es pugui fer un homenatge i que sigui un espai de record i de memòria del que va succeir en aquells anys. Jo penso que el Camp de la Bota va tenir 2 o 3 etapes, però algunes molt fumudes per aquests afusellaments i perquè era una zona marginal de la platja. Més enllà dels afusellaments era una forma de mirar cap al mar per intentar evitar que hi haguessin atacs, per evitar el que sigui, per mirar. Però el socialment crec més important és de tota la gent que es va desplaçar, sobretot d'Andalusia,
també d'Extremadura, també de Múrcia, però molta gent d'Andalusia, que es va situar en aquest espai per crear intentar crear una nova vida més enllà de les seves arrels originàries. I la veien com un aspecte positiu, molt positiu, amb ganes de treballar, amb ganes d'aprendre, amb ganes d'integrar-se a Catalunya, en aquest cas Barcelona. I les famílies tenien molta relació. Les que venien d'Andalusia, sobretot, famílies gitanes i paies que havien conviscut molt a Almeria i a Granada, doncs formaven una xarxa social molt de poble i per tant s'ajudaven molt, eren com una família ampla. I això va ser molt important molt de temps. Primer van venir uns quants familiars, després van acabar portant a tota la família perquè es havia de vigilar molt que a l'arribar a l'estació de França doncs no hi hagués la Guàrdia Civil que fes marxar altre cop els familiars per qüestions laborals i perquè a vegades hi havia un control polític important i seguien a les famílies d'Andalusia cap aquí, però es va formar un nucli molt maco al Camp de la Bota. I allà hi havia les escoles, els serveis, que també hi havia una llar d'infants, estaven molt pensant en com enxarxar aquests sentiments i aquesta primera experiència de la gent del Camp de la Bota. Últimament, amb la recuperació de molts espais de la memòria, sempre hi ha el risc de caure en la utilització ja no com un bé històric-cultural, sinó com un bé turístic. És a dir, el fet que un refugi o un sender, una ruta d'exili puguin ser un bé visitable per turistes fa que a molts pobles els sigui més llaminer que no només el tema del seu contingut històric o memorialístic. En aquest sentit, el refugi de Sant Adrià també és un exemple pel seu discurs, per la forma com està explicat, pel fet que sigui un discurs integrador, pel fet que tota la gent gran hi participa. En aquest sentit, no és un refugi per ser visitat per turistes, que també ho pot ser, sinó que és un refugi, és un espai útil per ser utilitzat per la gent del barri. I aquest sentit és el que li dona la seva força, perquè sovint la gent pregunta quants refugis caldrien recuperar-se, quants s'haurien de poder visitar. Clar, depèn de la utilitat que els hi donem. Si són simplement un espai que ens ha de permetre veure com era físicament un refugi i ja està, doncs potser no en calen gaires. Ara, si són una eina per transformar i per construir no només la memòria del passat, sinó el futur, llavors és un altre planteig absolutament diferent. Llavors és quan sí que poden ser molt útils els refugis, com en aquest cas el de Sant Adrià. Nosaltres hem de continuar treballant en aquest espírit, torno a dir, de reflexió i sense, diguéssim, donar l'esquena a la realitat. Nosaltres, en aquest sentit, també ens agradaria donar-li, diguéssim, un protagonisme real al Camp de la Bota, sense ànim, diguéssim, de victimisme, sinó tot el contrari, marcant, diguéssim, un lloc que la història no ha de repetir.